La sobretaula de la font. He de començar per les piràmides. Ja les has vistes? No, no hi he anat. Ja tardem. No hi he anat. Tenim aquí al costat. Si recordeu que tenim un vol directe a Barcelona al Caire i que són tan sols 4 hores d'avió, de vol. Això és res. Tinc una primera cosa de les piràmides que diuen que estan molt enganxades a la ciutat. Està enganxada a la ciutat del Caire, les de Giza, perquè, clar, la primera cosa que hem de trencar Veus? És que sí, anem a trencar tòpics. Així m'agrada. He dit piràmides Molt perquè bé. no en tinc ni idea. Clar, la gent diu piràmides. És veritat que jo crec que si dius a qualsevol persona, no? Me'n vaig a Egipte. Jo crec que la primera imatge, la primera icona, doncs són aquelles 3 meravelloses piràmides de Giza. Egipte té més de 120 piràmides. Llavors hem de començar ja per aquí. Antigues, evidentment, eh? El que passa que les més conegudes, perquè són unes construccions molt sòlides, molt antigues, són aquestes de Giza, que no són només 3, sinó que també n'hi ha unes que els diuen satèl·lits, que són les piràmides de les reines, que estan allà. Però és ben cert que l'altre tòpic que hem de trencar és aquella imatge que ens ve al cap, que estan allà al mig del desert. Llavors, primer, està enganxat al Caire. De fet, fins i tot, una piràmide, que és una tomba, és la tomba d'uns faraons, no és només la piràmide de la tomba, sinó és tot un complex piramidal, i part d'aquests complexos piramidals estan a dins d'un del barri del Caire, que, per tant, directament hauríem de fer fora la gent que hi viu, i això és quelcom molt lleig, no?, per poder excavar i saber què hi ha. I número 2, quan es van construir aquestes piràmides l'any 2600 abans de la nostra era, per tant tenen 4.600 anys d'antiguitat, aquella zona no era un desert, sinó que era una sabana. Llavors aquesta imatge, fins i tot també, no, les pel·lícules ambientades a l'antic Egipte, que et surt un camell, tot és anacrònic, no? Jo dic, però és que no entenc per què no em truquen, dic, perquè el primer que us diria és, els camells no entren a Egipte fins quan Crist ja ha nascut, fora. Doncs és no era curiós desert. com la gent associa el camell també, eh? Fan la piràmide i després fan el camell. És inevitable. Hi ha unes dunes, hi ha una piràmide amb un sol radiant allà, no, que això està bé, i llavors em posen el camell, i dic, no, el camell entrarà molt tard, A més, ara em tiro un altre triple. Jo crec que l'estructura piramidal està en moltes civilitzacions antigues. Però això és normal. O sigui, això és quelcom que tenim al cap, no? Una mica el que et comentava, no? Jo estic bastant obsessionada amb el simbolisme sempre de les coses i la filosofia que hi ha al darrere. Entenc que és important voler comprendre com es va fer en aquest cas una piràmide, però a mi m'agrada molt el per què. T'ho demanaré ara, com es va fer. Val. El per què... Els maies... Hi ha moltes estructures. Clar, perquè al final és, per què fas una piràmide? Una piràmide que és una tomba, però l'objectiu era que la persona que hi van enterrar cap als egipcis era un déu, perquè és faraó a la terra, volien que un cop, o creien que quan moria, pujava al cel per unir-se amb el seu pare Re, que és el déu Sol, que fins ara li dèiem Ra, però ara ja sabem que... Sí, n'hem parlat. No és el déu Ra. És Re. És Avui el en déu dia sabem que és una neutra més eca. Per tant, Ra. Re. Que és el Sol. Que és el Sol, que és un déu. Per tant, la piràmide és un mitjà per pujar al cel, perquè és una rampa que el dispara directament cap amunt, o la piràmide esglaonada és una escala que puja cap al cel, per tant té aquesta explicació. Altres construccions, com per exemple els maies, no? Que puguin tenir també aquest tipus de construcció, que sempre que fa? Pujar cap al cel. Per tant necessites una piràmide. No agafaràs una esfera, Però és tan no curiós agafaràs. a tants milers de quilòmetres Normal. entre civilitzacions. Però és quelcom del cervell humà. Això hauràs de preguntar amb un nou vol. Clar. Parlem-ne, va, com es van fer? No ho sabem. Va venir un Sí, extraterrestre... La resposta és... Tenien gegants... Clar. Podem trobar moltes respostes, no? Llavors, la resposta és jo no ho sé. Però estic convençuda que no han sigut ni extraterrestres ni gegants, no? Això també t'ho puc jo afirmar amb aquesta mentalitat científica que tinc. Per tant, això... Jo també ho penso, Ho sé, però estic fent de... ho sé. I ho has sentit, això segur. Constantment. O sigui, sempre hi ha un moment o altre quan dius això ja està superat, que estic donant una classe, que estic davant d'un auditori, sempre acabarà algú, no, perquè jo... Perdoni! Llavors, simplement, doncs, molt educadament dic que l'he escoltada, aquesta teoria, però no hi combreu i que, per tant, si us plau, següent pregunta. Correcte. Ho faig així, està i així, no ofereixo cap sensibilitat, però, evidentment, no hi entro en aquest tema mai. Com es va fer? Hi ha moltes teories al respecte. Clar, el problema és que nosaltres no tenim cap document que ens digui com es van fer, no tenim cap planell arquitectònic. Llavors, clar, jo sempre... No hi ha el manual de l'IKEA. No, i s'ha de ser molt prudent, llavors, a l'hora de fer segons quines afirmacions. El que està clar
Hola, t'està agradant el capítol? T'agradaria que n'hi haguessin més? Tens ganes de contribuir amb aquest projecte? Doncs tot això ho pots fer de manera molt fàcil fent-te mecenes de la Sobretaula. La Sobretaula de la Font té una pàgina a la plataforma de micromecenatge Aixeta. L'enllaç et trobaràs a totes les xarxes socials. Entres a la pàgina, et fas un usuari i ja podràs subscriure't en alguna de les aportacions mensuals. És molt fàcil, ja veuràs. Amb la teva subscripció, doncs podrem fer que la Sobretaula de la Font se senti millor, es vegi més bé i arribi més gent. I ja està. Et deixo una altra vegada amb el capítol. Gràcies! És que estan fetes, que a dia d'avui, si les haguéssim de fer, pensaríem en una tecnologia que ells i elles no tenien, és evident, però tenien la seva, si no, no hi serien, no? Però s'ha parlat de les rampes, però avui en dia sabem que no pot ser una única rampa perquè la construcció de la rampa hauria sigut una obra major que la piràmide en si, si un cas una rampa que embolcalla la piràmide, sempre s'ha dit que no tenen la roda, és veritat que això és un invent sumeri, però tenen la politja. Jo una politja la veig una roda, el que passa que quan diem una roda tothom s'imagina un carro tirat, no? I dius, ja, però una politja és una roda en una corda. Llavors aquí entra la física. Llavors, pel sistema de palanques i politges sí que pots moure aquells blocs de pedra que pesen tonelades. Si a més ets capaç de moure molta gent, perquè sabem que fan grups, quadrilles de 20 homes i dones molt joves, tenen entre 17 i 25 anys, perquè tot això ho tenim molt ben documentat, homes i dones, no només homes, Per tant, podem veure que efectivament tenim aquestes construccions. Llavors, el com no el sabem, tenim moltes teories, però jo sí que sé per què els van fer. Llavors, com que tu estàs fent una obra per un déu, us asseguro jo que la fe mou muntanyes. I en aquest cas en va construir una. Clar, i quants... O sigui, si la Sagrada Família estaran 100 anys, o no sé quants anys estaran, se sap el temps que van tardar. Se sap, i ben poc. Per exemple, la piràmide de Keops, que és un faraó de la quarta dinastia del 2600 abans de Crist. Sí, és dels primers, diguem. Bueno, dels primers. Com quasi la quarta de 30. No, clar, les piràmides comencen de pedra, construïdes des de la tercera dinastia. Des de la tercera en pedra. Però tampoc n'hi ha gaires, de faraons que ho hagin fet. El pare de Keops és extraordinari, és un home que es diu Snofru, que jo soc una fan d'aquest home, perquè... Snofru és el seu pare i té no una, sinó 2 piràmides fetes i mitja, perquè va acabar la del sogre. I és meravellós perquè és el gran arquitecte de l'època. O sigui, Keops no hauria pogut fer el que va fer si no hagués tingut el pare amb els enginyers i arquitectes de l'època. Això és extraordinari. Keops, que mesura 146 metres d'alçada i 236 fa de base, quadrada, va tardar 20 anys a fer-la. Que jo trobo que és poc. Jo també trobo que és molt poc. Veient construccions més modernes. Jo quan llegeixo això i veig això, jo em pregunto sobretot, ràpidament a la meva ment el que em diu és carai, quin govern més fort que tenia aquest home. Perquè la logística és extraordinària. Perquè tan sols 20 anys per construir això, què m'està indicant? Que és un faraó molt fort, poder fortament centralitzat, que la burocràcia funciona, que les crescudes del Nil són òptimes, que està podent alimentar la gent, perquè l'altre tòpic, evidentment, hem de trencar, és que no van construir els esclaus perquè no hi havia esclavitud a l'antic Egipte, sinó que és el poble que durant aquells mesos que no poden conrear la terra, perquè hi ha les crescudes del Nil, doncs aprofiten i treballen pel seu faraó, que insisteixo, és un déu a la terra per ells, i a canvi reben un salari. O sigui, no ho fas tampoc per l'amor a l'art. Llavors, si tu reps aquest menjar, si tu vols menjar, has de treballar per faraó. Doncs ja està. I a més t'estàs guanyant l'eternitat perquè estàs fent una bona obra, que l'estàs fent per ell. Llavors, això era tancar el cercle i tenir a tota la població allà treballant. I abans de sortir de les piràmides, que has tocat d'altres temes, que ara hi entrarem, però tot l'interior de les piràmides es coneix? Saps que van ficar una càmera no fa massa... Sí, un robot. Un robot que es diu Puaut. Sí, a veure, la construcció és sòlida, això ho tenim claríssim, el que passa que ha d'haver, com a mínim, una cambra funerària que l'hem trobada. El bo de les piràmides d'Egipte és que sempre segueixen el mateix esquema. L'entrada està al nord, està projectada, orientades als estels circumpolars. Us ho dic perquè, clar, de nou aquí les pel·lícules de Hollywood ens munten que l'entrada és secreta. A veure, si us estic dient que tot el poble estava construint la piràmide és que tothom sabia on estava l'entrada. I si l'entrada sempre és al nord, és que només has d'anar a la cara nord. Llavors hi ha un passadís, o sigui, el dia que vagis a Egipte ho veuràs, entraràs...
cas... Hauria de venir amb tu, perquè Clar, si doncs m'has de mira, dur llocs anem-hi. que no sap ningú o que no coneix... T'asseguro, ben poca gent. No ningú, però no el turista. O sigui, tu faràs de viatger, no de turista, clar. Llavors entres i hi ha un únic camí, o sigui, a vegades la gent em diu que si ets a la piràmide em perdo, no et perdràs, allò no és laberíntic. Per tant, arribaràs a una cambra funerària meravellosa, amb un sarcòfag, i fins i tot hi ha gent que em diu, clar, és que jo he entrat allà dins i és que no hi ha res, no? Llavors a mi quan em diuen això, jo em poso molt malalta, no? I dic, què m'estàs dient que no hi ha res? No, és que les parets no estan ni pintades. Dic, no és veritat, són anepígrafes, que vol dir que les parets no estan ni pintades ni inscrites, hi ha un sarcòfag meravellós allà, en el cas de Keops, i dic, però com t'atreveixes a dir que no hi ha res? Ets conscient d'on ets? I és tot, no? Tot. Ets conscient que ets al cor de la piràmide de Keops, una construcció de 4.600 anys d'antiguitat, i que en aquest moment probablement hi ha algú en el planeta, com nosaltres ara aquí, a la font, que estigui parlant d'això, i tu ets el privilegiat o privilegiada que està allà dins, i dius, tens raó, no? I dic, bueno, menys mal que t'he ja... tret això de... No, és una cosa que no puc. Dic, és que o som conscients del que anem a visitar quan anem, o estalvia-t'ho i queda't a casa. I eren... Això també ho havia sentit, que ara no hi he estat, però he vist imatges i tot el que... I segurament pel·lícules que estaven malament, però de fora eren com són ara, estaven pintades, he sentit, o estaven Nosaltres sabem que... guarnides amb... No, o sigui, avui en dia quan la veus, ja t'impressiona, A més, són aquelles coses que m'encanta, perquè a vegades la gent, poso un altre exemple, de la gent que ha anat a veure la Gioconda al Louvre, em diuen, és que no m'imaginava més gran. Sí, sempre, molt petita. Les piràmides no. Les piràmides aquelles coses que per molt que les hagis vistes en documentals, en llibres, amb el que sigui, no conec a ningú que quan hagi anat m'hagin tornat i m'hagin dit, és que no m'imaginava tan gran, que em dius, que no m'hi cabia ni a l'objectiu de la càmera. Dic, no, d'agafar el gran angular, és que no hi Amb la Torre caben. Eiffel també m'ha passat a mi. També et va passar? Hosti, que gran queda. Clar, són aquestes coses que m'encanta perquè normalment és al revés, no? Llavors aquesta no te saben mai. I jo dic, doncs el que estàs veient és només l'estructura. És només per què? Perquè tot el recobriment s'ha perdut. Perquè en origen tot això estava recobert amb una pedra calcària, de fet és calcària, però era una calcària que no era de la zona, sinó que provenia d'una pedrera que està a uns 20 quilòmetres, que és una calcària molt pura, perquè és molt compacta, llavors és com de color blanc. Per tant, des de lluny tu veies una construcció blanca, avui en dia ja no hi és, i la punta de tot estava recoberta amb electró. Electró és l'aleació de l'or i la plata. Llavors, clar, tu t'has d'imaginar que a primera hora del dia hauria sortir el sol, hauria il·luminar aquella punta i No brillava. Llavors, clar, si el pobre Keops ara el fes al cap i veiés que la seva tomba s'ha perdut tota la pedra de Tura, d'aquesta pedra de Tura, que queda només entre totes les cometes del món, la pedra calcària de la zona, que és espectacular, però que no té ni tampoc aquell recobriment d'electró, doncs el pobre home suposo que li faria un recobriment de cor. La sobretaula de la font.